La Fundació Avant treballa per millorar la qualitat de vida de les persones amb malalties neurològiques, des d'infants molt petits fins a persones adultes. Atenem a tot tipus de persones amb malalties neurològiques, les seves famílies i persones cuidadores. Tenim un grup de professionals amb molta expertesa, amb molt de coneixement, amb molts anys de treball amb nosaltres, que poden oferir una atenció molt professionalitzada. Tenim un entorn molt agradable en tots els sentits, és a dir, tenim unes instal·lacions que són molt agradables, però també crec que creem un clima i un ambient molt agradable, evidentment per les persones usuàries i les famílies, però també per les persones treballadores. Nosaltres oferim diferents serveis que es centren en un aspecte molt important, que és la neurorehabilitació. Sobretot ens centrem en diferents àrees. Per una banda hi ha la neuropsicologia, hi ha la logopèdia, hi ha la fisioteràpia i la teràpia ocupacional. Aquests serveis tant els podem oferir individualment o grupal, a més de l'estimulació cognitiva també per persones que tenen inici de deteriorament cognitiu. Per altra banda, també oferim serveis de centres de dia. Un centre de dia per persones joves amb discapacitat física i el centre de dia de persones grans amb deteriorament cognitiu, el Zeimer o similar, on també oferim les activitats i els serveis de neuroestimulació. Per altra banda, també oferim activitats de lleure terapèutic i suport a les persones cuidadores a nivell emocional i formatiu, també. Un dels objectius molt importants de l'Avant és la conscienciació i la sensibilització al voltant de les malalties neurològiques i també al voltant de la discapacitat. Al llarg de la història de l'Avant s'han fet moltes coses. Des d'uns inicis s'han fet taules informatives que serveixen per explicar què és el que fem, però després també hem anat a les escoles, hem anat als instituts, que pensem que això és fonamental, no? Que la gent jove, fer pedagogia, que la gent jove conegui quina és la realitat. Hem participat en programes inclús de televisió. El nou centre de Terrassa suposarà poder donar resposta a les necessitats de moltes persones i famílies que fins ara no poden accedir als serveis perquè l'espai que estem ocupant actualment és petit i tampoc podem oferir tots els serveis que l'Avant té a la seva disposició, com ara centres de dia o diversos grups d'estimulació. Tenint en compte que Terrassa és una població que encara té més habitants que Sabadell, si aquí s'està tenint més de 600 persones, doncs el potencial d'on pot arribar l'Avant doncs és grandíssim. Però no només a la ciutat de Terrassa, sinó que dels voltants. No? L'Avant, doncs, diria que és una entitat que, bueno, que l'objectiu és aquest, ajudar les persones que tenen les malalties neurològiques i les famílies. Per poder desenvolupar totes aquestes teràpies i tota la feina que fem, no és que necessitem un finançament per una cosa puntual, sinó que ens cal poder mantenir tot aquest finançament al llarg de tot l'any, i per això estem molt, molt, molt agraïts de totes les empreses, entitats, persones que col·laboren, a més de les persones voluntàries que també porten el seu granet de sorra perquè això sigui possible. Acompanyar aquestes famílies i acompanyar aquestes persones, i tot i que es viuen situacions molt difícils, doncs intentar fer la vida el més fàcil possible.